A Canovelles, la benvinguda del curs escolar ha estat marcada per la jornada educativa que s'ha dut a terme a Campalots, sota el lema Poble Gitano i Èxit Educatiu, una jornada que ha tingut per objectiu conscienciar per garantir aquest èxit de tots els nois i noies. El dia d'avui és el resultat d'un projecte que hemos desarrollado en el municipio de Canovellas, que consistía en poder sensibilizar a los alumnos de gitanos que hay aquí en Canovellas sobre la historia del pueblo gitano y la importancia de la educación. Esto no solo se ha hecho con el alumnado gitano, sino también con sus familias y con la comunidad educativa que hay en el municipio. Lo primero que queremos hacer es sorprender y con ello explicar la historia, la cultura, la situación actual del pueblo gitano y la filosofía. Pero sobre todo desde un punto de vista un poquito sorprendente. Y es que desde la Federación de Asociaciones Gitanas de Cataluña reclaman que cal donar las mateixes oportunidades a todos los infantes. Durante la xerrada han volgut presentar algunos casos de éxito, como els seus mateixos, y es que tant la Susana como el José Antonio son licenciados y han cursado estudios de posgrau o másters. Son cosas completamente compatibles y que además que ahora con el tiempo lo vamos a ver mucho más, de que con personas gitanas que no renuncian a su identidad y que están completamente cualificados. Las etiquetas fan molt mal y precisament el que volem trencar en aquest sentit és dir, anem a posar expectatives amb tots els nens i nenes, amb tots els nois i noies. La jornada estava dirigida a professors no només de Canovelles, sinó també de la comarca, i és que la població gitana està present a tot el país. Des del consistori aposten per l'educació en la diversitat. És cert que Canovelles té una població gitana, però no és més cert que la té totes les poblacions. I, per tant, aquesta xerrada és una xerrada oberta també a altres diríem, professors i formadors que no són de Canovelles, perquè és d'interès general, jo diria d'interès general per l'educació, d'interès general per al país. La jornada ha estat emmarcada dins el Pla Educatiu d'Entorn de Canovelles i amb la col·laboració del grup de treball de famílies gitanes, escola i entorn.